fem-ho córrer, després les deures, d'acord? Manoli, m'agrades molt. Calla, tonto! Si tu no vens serà una vídia. El que no vareu sentir aquella nit no ho sentireu mai més. Vostè és perfecta ciència, perquè si no hauria escrit un poema i tot. Ai, la primera rebella, la dormida de la Daniel, què hi fas aquí? I la rebella? Em sembla que no t'hi has divertit gaire. Sí, us ho hem passat molt bé, us hem ballat fort. Tu també? Bé, jo? No molt, no gaire jo. Bé, saps? Bastant malament. Ho estava passant fastidiosament malament. Aquesta no és la veritat. Per això he marxat. Tots ballant i jo no en sé. Tant de rock i tuit, no en sabré mai, Tori, no en sabré mai. No facis aquesta cara de por massagres. Qui busques? Jo? Ningú. No busques ningú? Una bona vestida de verd, potser? Com ho saps? Aquesta nit tothom la busca. Doncs està ben posat. Soc jo. Sí, home, i jo fet enter. Té, això t'ajudarà a trobar-la. A reveure, Daniel. En Daniel té la nit a les seves mans i no sap què fer-ne. En el bosc encissat de la nit, en Daniel és un bolet esporuguit. Com vostè, senyora. Sí, com tots vostès. Aquesta senyora podria ser el meu rovelló. I aquella d'allà és una manita verinosa. I aquell senyor de les ulleres, un mossernó impudicus. A la seva salut. Mercuri, Venus, Saturn, la Terra, Mar... La senyoreta González. Redimonis, quina hora deu ser? Encara se n'aniran sense mi. Mira que ja m'ho podria imaginar. Xerri, el temps passa volant. I ben seriós soc jo ara. Ai, quins nervis! Això deu ser el Mol del Nord. Ignasi! No cal que torni, que ja han salpat. Què diu aquesta poca solta? No és possible. Ha fet tard, dona. Han marxat. Que potser vostè és el capità del vaixell. Jo no. Com que vaig amorat. Oh, gràcies, no soc capità de res, però m'agrada voltar molt. Fantàstic, amb vostè m'entendré. Soc molt voltadora, jo. Vaja, que m'agrada voltar. Vostè ja m'entén. Doncs estic passant de xerrussa. Quina meravella, el metro de Moscou sembla la catedral. Però els russos, deixi d'estar, Sap què vaig veure? Què va veure? Uns grans magatzems plens de sabates del seu esquerra. I tots els russos se les havien de posar, tots de gaire llau. Es veu que a la fàbrica s'havien equipat. I apa, tots amb les sabates del mateix peu. Es veu que unes passant pel món. Però jo tinc molta sort, L'Ignasi, que és un bon amic, com si diguéssim, perquè jo soc soltera, sap? Soltera i sola en la vida. Doncs Ignasi treballa en una agència de viatges. I apa, fa totes les excursions que organitzen. S'ha de moure un món, no troba? És el que t'aplica. Precisament aquesta nit han organitzat una rebella en un vaixell de lujo. Apolo es diu, miri. Per 4 quarts d'ús ja balla amb orquestra, reloj, no marquis les hores, i coca, xampan, licors, focs artificials i què sé jo. Que a la matinada es pot veure sortir el sol des d'alta mar, no ho troba romàntic? Sí, moltíssim, però se li ha escapat el vaixell. Xerra massa. Vaig corrents a veure si la cap. No, hi hauria d'anar nedant i vostè no ho sap. Miri, fem un tracte. Si em regala aquest collaret tan lluent que porta, jo la faré arribar al vaixell. Tracte fet? Tingui, no val res. M'agrada una meva cunyada del Japó que va anar amb un viatge organitzat. Així vostè té una barca per atrapar-los? No, però tinc un paraigua. Ah, vostè mateix? I arribarà, no pateixi. Soc molt voltadora, jo. Ah, que no sap l'edat que tinc? Digui, a veure si m'ho endevinat. 46. Poca solta, com ho han adivinat? Si tothom en fa 35 a tot estirar... És que jo sé moltes coses. Bé, m'importa o no m'importa? Encara m'haurà remengat la camisa, estaríem ben posats. Miri que vaig a atrapar-los. Bueno, ciència, ara mateix marxem, acostis. Oh, quina gràcia, com si fos la Mary Poppins. Quina embranzida, Ignasi! Quina empenta duia del paraigua. Oh, les fogueres dels pobres, que bé que es veuen des d'aquí dalt. Oh, Barcelona, sembla una miqueta de llum. I sota? Ai, és el bo del món, sembla una pilota de ping-pong enmig del mar. Ai, tot em roda, quin mareig. Sort que abans de sortir de casa he pres un parell de biodramines, que si no, ja em veig descanviar la passeta, com aquella vegada que vàrem anar a Andorra amb les del despatx. Quin ridícul, mare de Déu! I on s'ha de forat tot el paraigua? Bé, si m'ha deixat sola aquí dalt, aquell poca solta... I quin avorriment! Ah, Maria! No contesta, si almenys pogués enviar postals, oi? Qui és vostè? Què hi fa aquí dalt? Plans? Soc un científic exiliat, condemnat, encadenat a una òrbita per sempre voltant. Oh, sí. Però, per què? He donat cops de martell al cor de la història. Però això no es fa, home! Sí, he descobert el secret de la vida a la Terra, l'origen de l'home. Les meves conclusions són terribles, per això m'han castigat lluny i sol. Ai, digui, em temblava el cor. Al principi era la Terra, i la Terra era un gran desert rocós voltat d'aigua salada.
sense arbres, ni bèsties, ni mosques, una gran pedra morta girant en el silenci infinit. Ai, digui, em recorda els meus llibres d'història sagrada. Fins que un dia nefast, aparegué voltant pel cel un objecte estrany, rodó, lluent, que girava a una velocitat vertiginosa i es deturà bruscament sobre el nostre planeta. D'aquell objecte estrany en sortiren dos passatgers. Reien, cantaven, queien, s'aixecaven, tornaven a caure. En una part la senyoreta estaven embriacs. Que diu que què? Embriacs, borratxos com una cua, si em permet l'expressió. Això de l'alcohol no té cura ni aquí ni enlloc. Tant de bo seguiren estavellir contra algun meteorit o s'hagués xuclat un remolí gravitacional, però no. Es van aturar sobre el nostre planeta i allí expulsaren tot el que havien begut. O sigui, que van vomitar. Van vomitar i van orinar i van... Vostè ja m'entén. Oh, i tant. I què més? Que què més? Li sembla poc? Aquells residus començaren a fermentar, desencadenaren reaccions químiques i físiques inaturables, però els nostres pares ja havien marxat sense ni tan sols adonar-se que a la Terra havia començat la vida. O sigui, que en vez de vindre d'un mono, venim d'una mona. No li veig la gràcia, senyoreta. La meva òrbita m'arrossega inexorablement lluny de la seva. No l'expliqui ningú. Aquestes teories són terribles. Au, passi-ho bé. Ha estat un plaer parlar lliurement, almenys un cop a la vida. Ups, urups, ups, ups. Senyoreta González, si no m'equivoco. Servidora. L'estava esperant. Quina casualitat. Qui és vostè? Què vol de mi? Tinc l'orgull de dir-li que sóc el representant del sistema Silet de Betelgeuse i he vingut a buscar el tresor. El tresor? Quin tresor? El tresor que vostè ha sabut del seu petit planeta. Ai, expliquis per l'amor de Déu. Tot arribarà. Abans permeti'm presentar-li l'honorable ambaixador del planeta Antares. És el planeta més poderós de la galàxia. Als seus peus, senyoreta. Benvinguda al punt zero. Cansada del viatge? Ui, que és amable. No, una mica de mareig, però ja se m'ha passat. Estic fresca com una rosa. I vostè? Sí, miri. Aquí call. Aquí m'aixeco. Que cal ser feta esperar molt, potser. Una princesa no es fa esperar mai. Ui, vol callar? Una princesa, diu? Oh, no ho dic jo. Ho diuen els escrits més savis. Deuen ser els savis del Vilatrist aquest. Ui, perdoni, però em sembla que s'equivoca de persona. Jo només sóc la senyoreta González, de devolucions, i aquí hi ha una confusió. Atenció! Ja s'acosta el Suprem Delegat de Quasar 4, de la regió del silenci. Què tal? Com està? Jo sóc de la Terra. De la Tierra, jo. Aquests no parlen? No, però ho entenen tot. Perdó, un moment, arriba Andròmeda. Com sempre, amb retard. Ho sento, arribo amb retard, ho sé. Mil perdons. És ella, oi? Sí. Encantada, senyoreta. Dóna la benvinguda a la princesa dels astres. Embolica cap a fort. Mirin, jo no sóc cap princesa. Que ja m'han mirat bé. Sóc baixeta i soltera. No m'he casat perquè no he volgut, perquè de pretendents, així. I vaig estudiar comerç i vic sola i res més. I ara, quan els expliqui les del despatx aquesta aventura, serà millor que no els expliqui ningú, senyoreta. Els seus companys de planeta són, com li diria jo, especials, això. Especials? No se m'enfadi. Una colla de bandarres són. Sobretot un carregat de la meva secció que em fa la vida impossible. Sí, n'estem informats i n'hem pres les mesures pertinents. Se'ls castigarà. Saben què? M'hi trobo bé aquí dalt, hi ha molt d'ambient. Però encara no m'han dit què volien de mi. Jo aquí entretenint-los amb les meves xerrameques i vostè aguantant el xàfec sense parar. Vinga, no facin compliments, demanin-m'ho sense por. Ara, que de tresors no en tinc cap, ni un. Sí, crec que ha arribat el moment. Senyoreta González, ens hem reunit aquí tots els representants dels sistemes habitats de l'univers per tal de rebre el tresor més esperat. Sí, i hem escollit el moment més especial per tots vostès, el moment en què els humans honoren la seva petita estrella. Ara no hi cal. El sol! Això, el sol. I honorem fent una petita cosa que no hem pogut fer mai i no podrem fer mai sense la seva ajuda. Una revetlla! No, el foc! Volem el seu foc, en nom de tota la galàxia, senyoreta González. Doni'ns el seu foc! Bé, no sé si em porto de foc. No fumo, saben? Però no fos cas... Ai, miri, sí que em porto, un de propaganda. Senyors, el foc!
marcianitos passen el temps a l'intempèrie de l'univers. L'últim esbornat se l'ha emportat, tercer planeta, sistema solar. Ara tenen la condició del sabor tropical i ara viuen igual que els esquimals. El negre espai he trepitjat amb cercs de gel, he fet d'amistat i un cor calent m'han de mostrar, tant com el meu de sentimental. Marcianitos, si teniu fred, un ritme càlid us encendré. Marcianitos, si esteu glaçats, foc de la terra us faré arribar. Marcianitos, si teniu fred, un ritme càlid us encendré. Marcianitos, si esteu glaçats, foc de la terra us faré arribar. Quan algun dia anant d'excursió a l'Himàlaia o al Polo Nord, fredors perpètues em parlaran del vostre món sense calefacció. Amb vosaltres pensaré el que trist que deu ser a l'estiu no poder prendre el sol. El negre espai he trepitjat amb cercs de gel, he fet d'amistat i un cor calent m'han de mostrar, tant com el meu de sentimental. Marcianitos, si teniu fred, un ritme càlid us encendré. Marcianitos, si esteu glaçats, foc de la terra us faré arribar. Marcianitos, si teniu fred, un ritme càlid us encendré. Marcianitos, si esteu glaçats, foc de la terra us faré arribar i sentireu el sabor i el caliu del xa-xa-xa. Els índios tenen coca allà al Perú, els yanquis Coca-Cola refresca, els catalans la coca de Llardons i l'estupenda coca de Sant Joan. No us penseu pas que això és una bicoca, volguent de verbena i ser una coca, el personal se'n vol endur la boca, el més espavilat, més tanoca, deu ser la confitura que els provoca, només sortir al carrer tothom s'hi aboca, m'han dit que aquest estiu és el que em pertoca, i a mi de gràcia no me'n fa ni gota. Soc una coca i sé el que em toca, no soc cap soca, soc una coca amb molts pinyons. S'haurà de passar per una oca Si no se'n menjaran aquestes boques, o disfressar-se de foca. sols pensar-ho fa patxoca. La coca, la salut és de totes les coques.
cotxe. És un cotxe del futur. No, és una Iseta, però em sembla que ja no vol caminar més. I de dintre hi surt el senyor. Ah, no, és un noi. I no pot anar a la rebella, com jo. Pobre noi, no la pot arreglar. Però doni tu mateixa. I com es diu? Macari. Què? Macari. Macari? Macari, què li passa a la teva Iseta? Que ja no vol caminar més. No és res greu, no. El sifon del desaigüe que s'ha mossat i no deixa portar la boia. Si fossin dos, rai. Un descargolaria la xeta mentre l'altre sospirava a la fresca mentre recollia els crígens i les picardries al regador. Però allò sol, ja em diràs, mal anada fàcil. Per molt que es patin i papallones amb una mà, amb l'altra no puc evitar que li pengi les candeles. No tinc pas 3 mans, jo. Uf, quin problema. No és res greu, no. Les caderneres refilen, que és una delícia. Només que hi hagués un altre pollastre com jo, en 5 minuts enllestiria. Però jo sol, ja em diràs, mal anada fàcil. Passaré la rebella sol com un mussol. Tant com es deuen haver mudat les nenes del poble per poder ballar amb mi, jo, que m'havia ficat amb aigua al colònia i l'havia rentat amb ella ben polideta amb veno de pràvia per deixar les titis de fur per terra com malonets esbarlats. Cago en ronda? Ja m'he pastibat les mans de greix. Com ho faré ara per ballar amb les nenes? Si porten aquells vestidets tan delicats que semblen braços de gitano de nata i merengues de cabell d'àngel i assenyar rellenes que me les menjaria totes amb pa, tomàquet i sucre i... Sempre t'has d'aturar com més falta fa que caminis, Zeta. Ara que és molt pitjor quan no vols aturar-te de cap de les maneres. Un dia prendrem mal, tu i jo i Zeta. Un dia prendrem mal. Deixa'm estar paperides d'aire, tomàquet. Si no et dones pressa, no ballaràs amb ningú. Perquè s'haurà acabat la rebella i les titis del poble se n'hauran tornat a casa fenones i tu et quedaràs amb 3 pams de nas. Què passa? No passa res. Si no fos, que no pot ser. Diria que aquí al costat hi ha un paio amb unes sabates igual de fardes que les meves. On dia tu, el careto d'aquest fantasma només desconegut. De què el recordo? Ni acabo de caure. Escolta, tu, ara som dos. Deixa fer el préssec que jo m'he repassat la Iseta. Del desaigüe embossat. Ho dic pel teu bé. A poc, camarada. La meva Iseta no la grapeja segons qui. A què venen tantes ganes d'ajudar-me, Què vols dir amb això de la teva Iseta? És tan meva com té la Iseta. Que encara no ho has entès? Macari, mira'm, tu i jo, vull dir, jo i tu som el mateix. El mateix de què? El mateix de tot. Les mans quietes, A veure si m'enfado. Saps què penso, xaval? Que estàs com una regadora. Només cal veure la fila que fas. Bé, penses ajudar-me o penses no ajudar-me? O bé, no penses? Au, ves, que et moqui la iaia, fantasma. Encara t'enclastaré una col·lecció de dits a cada galta? Sempre havia sospitat que era un imbècil, però mai ho havia vist tan clar com ara. Doncs apa, si ja ho tens tan clar, et compres una goma i t'esborres del mapa d'Espanya. I ànim, xaval, fes-t'ho mirar per algú que em sàpiga. Venir-me dient aquestes ximpleries, ja et dic jo. Ara que el xaval ha sonat alguna cosa i no recordo de què. Et pot sonar, Iseta? Macari, escolta. El follet... No era un fantasma, sents? El follet et vol ajudar. I ha fet un llaç amb el temps, com si les hores fossin els cordons de les sabates i es poguessin lligar. Un llaç? Un llaç amb els cordons de les sabates del temps? I això com es menja? O sigui, que aquest sóc jo. Sóc jo, però una hora després. Ell està a les 2 i jo encara estic a la 1. Virgueria fina, Macari. Va bé, veig que vas penetrant. No, algú que va estar organitzant no sé quina història amb els llaços del temps. I jo què sé, sóc el de la 1, i tu? El de les 2. Sóc l'amante! Escolta, tu, i el de les 12? No trigarà, és un xaval molt puntual. No seria millor començar a repassar la Iseta sense haver-lo d'esperar? Ho dic perquè quan ell arribi, per mi seran les 3. I la rebel·la estarà a punt d'acabar-se. Però fes-se una gamba... Però no podem deixar-lo sol aquí. A més, fer-se una gambarra a si mateix ho trobo bastant cabra. A mi, la veritat és que m'estan passant les ganes d'anar a rebella. Les emocions em treuen la gana. Tonteries! No t'agradaria ser-hi, Macari? Jo m'imagino el conjunt al mig de la plaça del poble tocant la cançó de moda. Opa, Gangnam Style! Gangnam Style! I de cop, De cop tota la canalla surt. I allí tots els enemics saltant i cridant. Ja arriben, amb la Macari i la Iseta ja
arriben! I música per a tothom. Macari, i les titis? Que no saps com estan les titis? Com estan? Com estan? No t'ho puc explicar. Ets massa petit. Va, digue-m'ho, com estan les titis? Les titis estan ponint-se per terra només per poder ballar amb nosaltres. T'imagines? Com un gelat de vainilla al sol. Hòstia, tu, quina rebella! Mira, el veritable de titis! Nena, mira! D'aquí treuen ferro pels barcos! Mossega! Amb una de les tres pestanyes em passaria tota una setmana saltant a corda. L'olla barrejada qui no prepara, l'olla barrejada qui no surt prepara. Macari, les tres! Hòstia, les tres? Espavila, Macari, que no arribem! No m'hem entretingut amb les teves ximpleries. Sempre passa el mateix, molt d'aquí, però pa i aigua. Vinga, home, que encara se'ns farà de dia. Bona nit a tothom, sóc el dels tres. Falla, jo soc el de les dues, i aquest és el de la una. Fas mala cara, pollastre. Vosaltres també. Que jo faig mala cara! T'has mirat el meu mirall? Vinga, perles, que encara hem de repassar la Iseta. Tu, el de la una, a soldar la claraboia. I tu, a secar l'herba als coixins, mentre jo sospiro la fresca. Macari, però que no entens, que jo no puc posar sota la Iseta una samarreta nova. Que les titis m'ho esperen. Va, que se'm desmuntarà tot el crutet. A la una, a les dues i a les tres. Em sembla que això ja està. Macari, de quina hora és? De les 9 del matí. De les 9? Espera, no te'n vagis. Has estat a la rebella? De llibi. I què? Ens hem menjat algun torrat? Lo normal. Què vols dir amb això? Lo normal vull dir lo normal. O sigui, cap. Gat? No pot ser. Ja no hi havia nenes. N'estava ple, n'hi havia milers. I doncs, que no estaven bones, que no hi havia cap que estigués molt bona. I que estigués bona? Totes eren un petardo. Vinga, Macari, no ens enganyis d'aquesta manera. Totes diren com pots de confitura. Més que confitura, melmelada. Però res de res, el Macari molt d'aquí, però pa i aigua. Bé, mantes, me'n vaig a fer nones. Queda estar en forma per la de vella Sant Pere. Apa, que com si queda. El peix et bombarà a tu. A mi? De què? Encara te'n costaré un prestatge d'espardenyes a la carcanada.
i tindrem un germanet. Quin disgust per la família, no? No et preocupis, Macari, com més serem, més riurem. I si ens féssim un circ? No tinguis parides, Macari. T'imagines el que ha de ser tenir per endavant tot de Macaris enterats que ja saben el que et passarà i no els hi pots discutir res? Va! I al darrere què? Al darrere tot de macaris papanetes que no s'enteren mai de què va la vida. Ja. Bé, mantes, aneu a filar les molleruses, que jo vull tornar a ser un de sol. I ara què us passa? Se t'ha fet un nus. No, a veure. Agafa llaç per la punta i estira ben fort. 1, 2, 3, 4. Així, ja està. El rellotge a l'hora. Macaris, pensava que... Macaris? On us heu ficat? Ah, ja veig que heu tornat dintre meu. Amb ningú estaríeu millor. Però què veuen els meus ullets? Si només són les 12:05, la revetlla està a punt de començar. Macari, ets un xaval afortunat. Iseta, deu els quilòmetres com si fossin melinos de xocolata.